És un taller per detectar micromasclismes en una presó d'homes i avui escenifiquen com se saluden entre ells. Perquè som home i l'entorn nostre és de machotes. I ara el contrapunt. Així és com s'adreçarien a una dona. Tots s'han apuntat a aquest programa pilot de forma voluntària i sense tenir condemnes per violència masclista. Yo nunca me he considerado machista, machista puro y duro. Sí que tengo esos micromachismos, esos pequeños detalles que son igual de graves y igual de dañinos. En els fets, en la forma de parlar, en tot el que fem, portem micromasclismes. ¿Por qué va vestida así esta chica? Pues porque quiere y porque está cómoda. ¿Por qué tiene tanta pluma? Pues porque él es así, porque le sale ser así, igual que yo soy asá. Hem de ser conscients que pel fet de ser homes tenim una feina a fer. I el més simptomàtic és la revelació que li han acabat fent el funcionari que dirigeix el programa. Ara em refereixen als interns que senten que en part estan aquí per ser homes, en el sentit de que aquesta masculinitat hegemònica, diguéssim, que és competitiva, és agressiva, és carent de sentiments, no cuida les persones, doncs està molt relacionada amb els delictes, no?, i amb aquests modus de comportar-se i de fer que han acabat en una comissió de delictes. Hi ha uns 600 interns que compleixen penes de presó directament per violència de gènere i 1.000 més que hi tenen causes relacionades. Justícia vol estendre aquest programa a tots els centres penitenciaris. Per quan surtin amb llibertat, aquestes eines els hi serveixin també per ser agent de canvi, per ser ells mateixos el canvi no de la seva vida, sinó també dels seus entorns.